té coses a dir i per tant té coses a escoltar i no sé, crec que arribarà. Si te l'agafes amb paciència i amb carinyo, arriba, perquè crec que si ens arriba a nosaltres, crec que arribarà a la resta de la gent. Tan sols els arribi la meitat que ens arriba amb nosaltres, jo quedo content perquè en això crec que això ho té. Jo crec que això ho té. Crec que és un disc que te'l pots escoltar en diferents moments. Hi ha cançons que potser et conviden més a escoltar-les, per exemple, en un viatge, en tren, o abans d'anar a dormir, o quan t'aixeques realment, no ho sé, crec que hi ha temes de tot. La música és la nostra petita arma i amb això viatgem, i això és el que li portarem a la gent a casa. I esperem que els agradi i que s'ho estimin, no? És un disc humil, és el primer disc d'un grup de música, però esperem que condueixi bé. El cant de les encantades se l'emporta bosc endins. Molt bé, tu.